Estimades i estimats pacients, des de l'Institut de la Màcula esperem que vostès i les seves famílies estiguin bé i que no hagin hagut de patir conseqüències personals properes a causa del Covid. Com sempre i més que mai, seguim vetllant per tenir cura de la salut dels seus ulls i durant aquests mesos, aquestes setmanes de confinament, hem seguit visitant i tractant aquells pacients urgents o greus que si no els haguéssim tractat haurien perdut visió. Per altra banda, hem intentat demorar aquells pacients que enteníem que podíem esperar unes setmanes, sempre prenent decisions des de la màxima responsabilitat i revisant els historials mèdics cas a cas. Alhora, i a la mateixa finalitat, hem estat pensant i dissenyant tot l'equip nous procediments, circuits i protocols perquè vostè, quan vingui properament, es trobi en un edifici, en un entorn segur de protecció i prevenció. Adoptarem totes les mesures recomanades per les autoritats i pels experts i altres nostres extraordinàries. A finals del mes de maig tenim pensant a reobrir més consultes i ens adaptarem a mesures de seguretat molt rigoroses, però per poder seguir fent els tractaments amb la mateixa excel·lència i qualitat científica que hem fet fins ara. No permetrem renúncies a causa del virus. Volem seguir fent-ho bé, però de forma segura. I ho farem. Rebi una afectuosa abraçada, esperem veure'l ben aviat i aquí trobarà tot l'equip de l'Institut, tot l'equip de professionals esperant.